lesbofobia interiorizada, ¿no? Esa asunción de que hay algo sistemàticament inferior per el hecho de ser lesbiana. I si tot abans de tenir consciència de que tu ets homosexual, els altres ja ho saben i fan servir aquesta pluma teva com a motiu per insultar-te. Sobre el càstig social que fem a les persones que trenquen més aquest sistema. La punta de l'iceberg serien les persones trans, però no només. S'ha de permetre aquestes expressions de gènere que no són normatives, que són diferents. En tota la vida han sigut condenades a la clandestinitat. Nos han dicho desde pequeñitos que tenemos que ser un chico heterosexual. Yo en mi caso necesitaba cambiar mi género para sentirme bien. Un sistema que ens organitza els afectes fent una jerarquia superior i que s'articula a través de l'exclusió i la confrontació. I anem a posar aquest concepte en diàleg amb l'homonacionalisme.